Aquesta Alicia Meravellosa és l'espectacle que clou aquesta temporada 2015 de l'escena nacional. Ens agrada molt poder-lo acabar d'aquesta manera, d'alguna manera amb una festa, amb un espectacle familiar on tothom hi té cabuda i és un espectacle de colors, amb música en directe, ple de vida, i doncs ve una mica el que tanca aquesta temporada. Ha estat una temporada amb una programació molt variada, on hi hem trobat espectacles per a diferents tipus de públics. És la meva primera obra familiar i estic, aquest tema per mi és totalment nou i totalment desconegut, interactuar amb els nens. A més, els nens són un públic molt sincer, o sigui, tant per les coses positives com per les coses negatives, i això com a actor és un regal perquè no passa mai. És la primera obra per públic familiar que faig i també és la primera obra que faig aquí a Andorra, produïda aquí a Andorra després de ser professional o després d'haver marxat a Barcelona. Llavors, per una banda, està molt bé el fet d'haver-me format allà però poder tornar aquí a treballar aquí uns mesos, i per altra banda, fer una obra per públic familiar té una cosa molt agraïda, en el sentit que els nens és un públic molt agraït. No hi ha lloc! Tampoc és educat a seure sense que t'hagin convidat. Ho farem gràcies pel món. Pensa en un desig tots els dies del món. Més junt! No!